Benvinguts a Pals. Avui us explicarem la història de Cristòfor Colom i la vila de Pals. De fet, potser no ho havíeu sentit mai, però Cristòfor Colom té molta vinculació amb aquesta vila. I avui el que intentarem és explicar-vos el per què. De fet, què en sabem de Cristòfor Colom? Cristòfor Colom en sabem per la història oficial, que era un llaner, un fill d'un llaner, que era una gent inculta, uns plebeus, i que aconsegueixen arribar al costat dels reis catòlics, es presenten també amb altres corts europees, i allà aconsegueixen demanar-los vaixells, demanar-los homes, demanar-los que si conquereix algunes terres, esdevenir virrei, almirall i governador d'aquelles terres. Bé, això és una mica impensable, però ens el presenten així. Això és el que hem après des dels llibres de l'escola, que aquest personatge va arribar a aquestes terres amb aquestes ambicions. Però avui el que descobrirem és una història completament diferent. Pensem que els textos que tenim d'aquella època són textos còpies de còpies que no són els originals. Els originals s'han perdut quasi bé tots. És molt estrany, però és així. Els llibres, els documents que Cristòfor Colom va escriure en els seus 4 viatges han desaparegut. El llibre que va escriure el seu fill, en Ferran, després de 15 anys de la mort de l'almirall, també han desaparegut. O sigui que ens trobem amb una documentació, amb un buit documental important, i que, a més, totes aquestes còpies que en tenim són còpies adulterades i manipulades. Per què creiem això? Doncs perquè en aquella època, a partir del segle XVI-XVII, quan es comença a escriure la història de Cristòfor Colom, qui escrivia aquestes històries? Eren els cronistes, uns cronistes que estaven sota les ordres d'un rei, d'un sobirà, i que el marcava, el censurava amb tots aquells escrits i influenciats per la política d'aquell sobirà. Així doncs, un cop sabem una mica com es controlava la informació en aquella època, que no és gaire diferent de la d'avui en dia, intentarem descobrir tots aquests petits detalls que amaga la història del poble de Pals. Cristòfor Colom pertanyia a la família Colom Bertran de Barcelona, una família amb un gran pes polític i econòmic i dins de la cort reial. Se sap que vivia prop de Santa Maria del Mar, entre els carrers Regomí i Mirallers. Fins i tot, encara es pot veure una petita capella dedicada a Sant Cristòfor. Pals o Palos? Aquesta és la gran pregunta. D'on va sortir Cristòfor Colom? De Palos de la Frontera o de Pals de l'Empordà? Fins ara, la versió oficial es havia recolzat en el fet que Pals no tenia port. Però fa cosa d'un any es va descobrir que realment Pals tenia port. S'han trobat 2 documents que ho certifiquen. Si fixem en la costa, i veiem la línia de la costa, el port estava situat 400 metres a l'interior. Hi ha la Torre Mora, que encara està dempeus, que era la torre de guaita del port. Si ens fixem, a més, amb la imatge del gravat, podem veure el perfil de l'església de Pals i la torre del castell. Aquestes muralles van defensar la vila de Pals durant la Guerra Civil Catalana. De fet, ja en aquella època, Pals era vila reial. La muller de Joan II, el rei de la corona catalana aragonesa, era la senyora de Pals, Juana d'Enríquez. En aquella època, els germans Colom lluitaven a favor de la Generalitat i en contra de Joan II. Sabem que Francesc Colom era el president de la Generalitat. Sabem que el seu altre germà, en Lluís Colom, era un dels cabdills de la revolta. I sabem que el nostre protagonista, en Joan Cristòfor Colom, era corsari i va lluitar a favor de la Generalitat, sent ambaixador de l'Empordà. Aquí al darrere tenim la Casa Rufina. La Casa Rufina formava part de les propietats de la família Pere, una família molt important a tot el Principat. De fet, sabem que Joan Pere era oïdor de comtes i formava part de la cort reial de Ferran II. Era un gran cartògraf i, a més, gran astròleg, i sabem que va fer cartes per Cristòfor Colom.
Un altre familiar, Miquel Pere, era propietari del Castell de Pals, el conegut avui en dia Molí de Pals. I aquest era procurador d'Alfons el Magnànim. O sigui, tota una família molt en contacte amb la reialesa i aquí a Pals. Una cosa molt curiosa és que Cristòfor Colom parla molt del paral·lel 42. Sabíeu que el paral·lel 42 passa per aquí a Pals, i més concretament sobre el Molí de Pals? Ens trobem davant de l'edifici Ca la Pruna, un casal fortificat que es diu que podria ser un gran palau en època medieval. Sabíeu que darrere d'aquest casal fortificat hi ha una llegenda? Una llegenda que ens explica que era propietat dels germans Pinson, aquells germans que van anar a la descoberta del Nou Món amb Cristòfor Colom. De fet, encara no s'ha pogut provar això, però sí que sabem que els germans Pinson van estar aquí a l'Empordà i a la vila de Pals per uns documents trobats el 1479, en què ens parla d'un atac corsari dut a terme per Vicenç Anes Pinson de la vila de Pals. Ens trobem al costat de la Torre de Pals, aquesta torre, la torre d'homenatge, que era la torre de l'antic castell de Pals. Al final de la Guerra Civil Catalana, el 1472, quan Joan II guanya aquesta guerra contra la Generalitat, fa derruir el castell i utilitzar aquestes pedres del castell per restaurar l'església, que també havia estat en molt mal estat. Tot apunta que el motiu d'aquesta destrucció fou que la vila de Pals estava alineada al bàndol de la Generalitat i lluitant en contra del rei Joan II i la senyora de Pals, Juana d'Enriquez. Cristòfor Colom era jueu? Doncs no. Sabem que era un gran devot a la Verge i sobretot a la Verge del Roser. Fins i tot sabem que va ser enterrat amb l'hàbit de franciscà. Aquí, a l'església de Pals, hi havia dues capelles, una dedicada a Sant Domingo i l'altra, que curiós, a la Verge del Roser. Com heu vist, molts dels personatges lligats a la història de la descoberta del Nou Món eren personatges que estaven aquí, a l'Empordà i concretament a Pals, durant la Guerra Civil Catalana, al segle XV. Personatges com els germans Colom, els germans Pinson, Joan Pere, Joan Silva, Joan Cosa, tots ells estaven situats aquí. Així doncs, com és que Cristòfor Colom se'n va a Palos de la Frontera a trobar tots aquests personatges si ja estaven tots aquí, a l'Empordà? Hi ha una tradició oral al poble que explica que 3 fills de 3 famílies de Pals van salpar amb Cristòfor Colom a la descoberta del Nou Món. Es diu que els seus descendents, buscant entre arxius, van trobar uns documents que en parlaven i van anar sorpresos corrents a explicar-ho al mossèn. El mossèn, en veure-ho, els va dir que millor que no diguessin res perquè els prendrien per bojos. Avui en dia hi ha un investigador local que està buscant aquestes 3 famílies. Una llarga tradició d'historiadors ens avala que Cristòfor Colom era català. El Cercle Català d'Història, amb aquestes visites, el que ha intentat és difondre i fer conèixer al poble el que se sap ja des de fa molts anys. El 1927, Lluís Ulloa ja ens parla de la catalanitat de Cristòfor Colom, i així una infinitat de llibres. Les investigacions encara continuen i esperem trobar molta més documentació que ens ajudi a donar llum en aquest tema. Aquesta visita ha sigut un petit recull del que podreu veure i sentir si veniu a fer la visita a Cristòfor Colom a Pals. Esperem que vingueu i que disfruteu del poble i tot el que se sap fins ara de Cristòfor Colom. Gràcies.